El 16 d'abril va entrar en servei l'estació provisional de Sant Feliu, instal·lada a uns 200 metres en direcció a Molins de Rei respecte a l'antiga estació. Consta de dos edificis accessibles d'una sola planta amb andanes a nivell, ubicats en ambdós costats del traçat ferroviari. L'accés a l'edifici del costat riu es realitza pel carrer de Constitució, davant del Parc Nadal, i a la banda muntanya s'accedeix pel carrer de Germans Carreras. Ambdós edificis disposen de màquines expenedores de bitllets i controls d'accés. A més, a l'edifici del costat riu està habilitat el servei de guixeta de venda de bitllets. L'accés a la nova estació provisional garanteix l'accessibilitat de les persones amb mobilitat reduïda. Per fer canvi d'andana es poden utilitzar les escales i la passera superior o bé els ascensors situats a banda i banda de la via, que donen preferència a les persones amb mobilitat reduïda, cotxets d'infants i persones grans. La posada en funcionament de l'estació provisional i el futur tancament parcial de la plaça de l'estació suposa canvis a la mobilitat. Pel que fa als autobusos, la parada del SF1, SF2 i SF3 de la plaça de l'estació canvia d'ubicació i estarà al passeig Nadal 24-26. Per accedir-hi des de l'estació provisional, caldrà fer-ho a través del Parc Nadal o pel passeig Nadal i el carrer de Dalt. La parada de taxis també ha canviat d'emplaçament, trobant-se ara al carrer de Fleming, entre el carrer de Dalt i la plaça Catalunya.